Molt bona tarda. Avui, dia 14 de juny, és el Dia Mundial dels Donants de Sang i és una data ideal per poder, en primer lloc, fer un agraïment a totes les persones que regularment donen sang, perquè el que estan fent és donar vida a tots aquells que en algun moment podem necessitar, sigui a causa d'una intervenció quirúrgica, a causa d'una necessitat sanitària d'un altre tipus, puguem necessitar sang. I per tant és imprescindible que continuem aquestes campanyes de donacions de sang que està portant a terme el Banc de Sang i Teixits arreu del territori de Catalunya, i per tant voldria fer també un agraïment a tots els professionals que hi col·laboren, a tots els donants habituals, a tots els voluntaris que promouen la donació de sang per garantir que aquest recurs tan preuat el tinguem disponible per quan Catalunya i els seus ciutadans ho necessitin. I ara venen uns mesos d'estiu en què moltíssima gent aprofitarà per gaudir del país, per gaudir de l'aire lliure, però també evidentment tindrem molts visitants estrangers i per tant una població flotant que ens obliga a adaptar també els serveis públics, especialment els recursos en l'àmbit de sanitat. Per això és important que continuem fent aquest esforç, que continuem posant en valor que amb un gest molt senzill, en molt poca estona, podem contribuir a que una altra persona, quan ho necessiti, tingui la sang que li ha de garantir la vida. Un agraïment al Banc de Sang i Teixits, un agraïment a tots els donants, especialment a tots els que s'hi han incorporat ara. El 40% dels nous donants són donants joves i això és molt i molt rellevant, i per tant animar tothom a que participi de la donació de sang en els centres en què es fa habitualment, però també en tots aquells espais que habilita temporalment el Banc de Sang i Teixits arreu del territori de Catalunya. Has gravat a la noia? Sí. Bueno, li repeteixo. Hem dit una altra mireta, sí. Que la primer. Encara que li posem més, ja la té bé. Jo no veig, Vull dir que...